Jo, en aquell temps, pensava que el miracle de l'àngel que anuncia el fill de Déu es feia lluminós, amb l'espectacle de quatre pins aclaparats de neu, d'un pendís tot rissat escabelloses, i una dent de guineu desfent el glaç, i unes esquelles tímides, ploroses, musicalment acompanyant el pas d'un xaix engorronit pel mal temperi. Que muig esparpillaven l'ull encès i oloraven ventades de misteri, tranquil·lament, sense comprendre res. I entre aquest món d'hivern que tot delira, veia quatre pastors envernissats igual que les figures de la fira, que amoixaven la llana dels ramats, i vora el foc, torrant les avellanes, desasprejaven l'esperit i el pèl amb un sac de gemecs ple de sardanes i amb l'alegria d'un porró glaucel. Era un paisatge que jo em feia a la mida, de molts estendres, de morat encís, de muntanyes amb punta arrodonida que eren semblants a les del meu país, però més musicals, més inflamables, amb uns argelaguers desesperats que si senten el sofre dels diables, senten el vol dels àngels platejats. Un món amb les entranyes més descloses, un aglevat més viu i més despert. Així jo imaginava aquestes coses en aquell temps enyoradís i verd. I fulgurants de diamantina gebre enguarnien els somnis del capçal els pastors de Belém del meu pesebre quan venia la vetla de Nadal.